Enquesta. Enquesta. Història de fets que han omplert les primeres pàgines dels diaris de l'època. Crims. Grans robatoris. Catàstrofes. Estafes. Escàndols polítics. Fets que han posat la pell de gallina al gran públic. Enquesta. Enquesta. Fem en gener 1905, a Londres, en el despatx del diamantista Henry Wedeneyner. Dins el seu despatx, Henry Wedeneyner examina molt atentament pedres precioses. Pedres precioses portades per un francès, el senyor Lemoine. Lemoine és assegut ara frente al diamantista i, després d'alguns minuts de silenci, el diamantista diu a Lemoine: aquests diamants són perfectes, absolutament perfectes. I preteneu que són imitacions? El senyor Lemoine li explica: hi ha persones que estafen venent estràs per diamants. Jo, senyor Feldemeyre, us doni la meva paraula que aquestes pedres que acabeu d'examinar són artificials. El diamantista és interessat per aquestes pedres i pregunta al senyor Lemoine si n'ha elaborat moltes i si té l'intenció d'explotar la seva descoberta. El senyor Lemoine explica: només he elaborat aquests i naturalment vull explotar la meva descoberta. És la raó de la meva visita a Londres. Desitgi trobar dins aquesta ciutat les ajudes indispensables per continuar els meus treballs. El diamantista Henry Wedeneyner queda un moment silenciós i per fi es decideix. Podeu confiar-me aquestes pedres durant 48 hores, senyor Lemoine. Just el temps de parlar amb amics. Potser seran interessats per als vostres experiments. El senyor Lemoine accepta de deixar aquestes pedres en el diamantista. I, abans de despedir-se, els dos homes convenen de tornar-se a trobar i es donen una altra cita. L'endemà, el diamantista Henry Wedeneyner troba dins un club de Londres Sir Julius Werner. Sir Julius Werner és un representant del grup de la De Beers, que ja fa més de 100 anys que té el monopol d'explotació de les mines de diamants d'Àfrica del Sud. El diamantista no havia volgut explicar per telèfon l'afer i doncs havia donat cita en el representant del grup de la De Beers dins un club de Londres. El diamantista li explica: un francès ha aconseguit elaborar diamants artificials. He volgut avisar-vos immediatament per la notícia. No s'ha de divulgar, si no arrisquem tots la ruïna. Aquesta vegada l'afer sembla seriós. Jutgeu-vos mateix. I el diamantista ensenya en el senyor Julius Werner les pedres deixades per Lemoine. Sir Werner agafa les pedres, surt de la seva armilla una petita lupa i observa les pedres i murmura: increïble, verdaderament increïble. Com se diu aquest químic? El diamantista li confessa que és Henry Lemoine, que ha elaborat aquests diamants artificials i que té cita demà mateix amb Lemoine. Sir Julius Werner és interessat per la descoberta de Lemoine, però no pot prendre cap decisió sense els seus associats. A més, vol tenir més informacions sobre Lemoine, podria ser un xarlatà. I doncs, Sir Julius Werner vol assistir a uns dels experiments de Lemoine.
Per fi, Sir Julius Werner té una idea i diu el diamantista. Per ara, dieu a Lemoine que som interessats per la seva descoberta i que som disposats a finançar les seves recerques. Si aquest home no és un xarlatà, el nostre interès és associar-lo amb nosaltres amb un contracte. Així controlarem l'explotació de la seva invenció. Ja fa temps que Julius Werner temia una tal invenció. Cal dir que, al final del segle precedent, els treballs del francès Henri Moissan, inventor del forn elèctric i del quimista anglès Ainé, ja havien molestat el monopol sud-africà, que explota els diamants d'Àfrica del Sud. Els dos savis, combinant el carboni a un metal a l'estat líquid i sota una pressió i una temperatura intenses, havien aconseguit elaborar petites pedres químicament pures. Doncs, modificant el procediment i les proporcions al metall, un altre quimista podia haver descobert la manera d'obtenir pedres molt més grosses. I és el que pretenia Lemoine. El grup de Beers temia aquesta invenció. I Sir Werner era obsessionat per aquesta eventualitat. I no es va adonar que de fet Lemoine és un home d'una prodigiosa destresa i Lemoine aconseguirà una estafa sensacional. Com convingut, alguns dies més tard té lloc un experiment de Lemoine davant el representant del grup de Beers. 5 persones van a casa de Lemoine a París, casa que se situa prop del boulevard Saint-Germain. 5 homes pugen l'escala, Sir Julius Werner, el diamantista Henri Fedenmeyer, 2 financers de Londres, Alferbit i Jackson, i per fi un dels administradors de la societat de Beers, Francis Watts. Quan els 5 homes arriben al darrer pis, la porta s'obre quan s'acosten. Henri Lemoine surt només vestit d'un calçotet i els convida a entrar. Sir Werner és bastant estranyat per la nuditat de Lemoine i li pregunta per què. Lemoine li contesta: Senyors, així podreu constatar que no dissimuli res sobre meu. El quimista fa entrar les 5 persones a casa seva. Darrere una cortina els hi ensenya el seu laboratori. Una taula de fusta amb flacons i retortes. Un forn de rajoles d'un surt fils connectats a una dinamo acoplada a un motor d'essència. El quimista Lemoine obre la porta del forn i explica: Aquesta dinamo produeix un corrent suficient per obtenir a l'interior del forn una temperatura dels voltants dels 2.000 graus, temperatura indispensable per a transformar el carboni en diamants. Un dels visitors pregunta a Lemoine si només utilitza carboni. Lemoine explica: Carboni mesclat amb d'altres cossos químics que, per raons que entendreu, no puc divulgar-ne la natura exacta. Lemoine agafa una copeta de terrissa plena d'una substància negra i que ensenya a tots. Els 5 homes, diverses vegades, posen els dits dintre la copeta per assegurar-se que no hi ha cap altra cosa. Lemoine posa la copeta dins el forn i endolla la dinamo. La dinamo fa un tal soroll que la conversació és impossible. Mitja hora més tard, Lemoine para la dinamo i amb uns molls agafa la copeta del forn. Quan pensa que és prou freda, l'obre i amb una cullera de fusta treu la capsa que hi ha a sobre. Els 5 homes s'aixequen per veure el contingut de la copeta. I mentre Lemoine remena el contingut, Sir Julius crida: Un diamant, un de gros! Thank you.
En efecte, sota la capsa, la moine treu un diamant d'almenys un quirà. I més encara, el quimista en treu successivament una desena de més petites dimensions. Els visitors de la moine són entusiasmats. Menys un. Francis Huata, que sembla dubtar. Francis Huata demana a la moine de repetir l'experiment. La moine accepta. I una hora més tard, la moine surt de la capseta un desenar de diamants. Huata dubta encara, no és convençut, i proposa que aquests diamants siguin sotmesos a un expert. La moine, esclar, accepta. L'endemà, Sir Julius Werner i els seus amics van doncs a casa d'un expert a París, corresponsal del monòpol de la Societat de Birs, per presentar-li les pedres elaborades la vigília. Els cinc homes havien convingut de no dir res a l'expert francès, de no dir que aquestes pedres eren imitacions. L'expert parisenc examina els diamants i després de l'expertisa conclou. Aquests diamants són perfectes, són perfectes. Doncs ara els representants del grup de la De Beers ja no dubten. Dins una casa del quartier latin, amb ben poc material, un químic ve d'aconseguir el que el monopola temia d'ençà anys, elaborar diamants artificials perfectes. I si el grup sud-africà vol evitar els fonaments dels valors a la borsa, ha d'actuar de seguida. I per la societat de l'Adbirs, que té un monòpol de l'explotació dels diamants a Àfrica del Sud, la millor manera d'actuar és d'establir un contracte amb la moine. La moine obté doncs el que desitja. El dia següent, Sir Werner ofereix a la moine de pagar-li la quantitat de 10.000 livres en contra de la seva fórmula. I li ensenya també un contracte fet per advocats. Contracte que deixa a la societat de Birs utilitzar lliurement el procediment de la moine. Aquesta transacció és només feta per salvaguardar el monopoli de la societat sud-africana. La moine contesta que vol estudiar la proposta. De fet, la moine tenia una idea. Volia lliurar a la premsa la proposta feta per la societat. La notícia hauria provocat un esfondament en borsa de les valors mineres d'Àfrica del Sud. Quan les valors haurien sigut en el curs el més baix, la moine hauria comprat, aleshores, una gran quantitat d'accions. Després, la moine hauria anunciat que el seu prudeciment no donava els resultats volguts. Aleshores, vendent els valors, la moine hauria fet un benefici important. Per realitzar aquest pla, la moine necessitava una ajuda financera i no la va aconseguir. Però la moine va aleshores imaginar un altre pla. Un pla d'una rentabilitat menys immediata, però encara més ingeniosa. Un mes més tard, le moine torna a Londres per anar a trobar Sir Werner. Le moine li explica que vol que el seu procediment no sigui explotat tant que ell és en vida. Sir Werner li demana. Voleu dir que no signareu el nostre contracte? Le moine li explica. Us proposi un compromís susceptible de conciliar els nostres dos punts de vista. Contra les 10.000 lliures, jo us donaré un sobre amb la meva fórmula, sobre que dipositareu dins un banc. Fins a la meva mort, ningú no podrà obrir el sobre i conèixer la fórmula. Em comprometi a plegar d'elaborar diamants artificials. Sir Werner accepta la proposta de la moine. Pensa que val més disposar del secret de la fórmula encara que no pugui utilitzar-la. No vol deixar a la moine la possibilitat de proposar-la a concurrents de la seva societat o d'explotar-la per ell mateix. I doncs la moine rep els 10.000 livres en canvi d'un sobre depositat en un banc de Londres.
Le moine a doncs obtingut 10.000 livres, però és decidit a obtenir molt més. I le moine proposa a Sir Werner de fabricar diamants industrials i li explica. Ja sabeu que la indústria n'utilitza molts. Amb el desenvolupament de les tècniques, les necessitats faran només que augmentar. Doncs, si la De Beers té diamants, podrà respondre a la necessitat i controlar els valors. L'idea sembla interessar Sir Werner, però l'ha de sotmetre als seus associats. I quan torna a Johannesburg, Sir Werner convoca els seus associats per informar-los de la situació. Per ells, la situació pot ser greu. I aleshores tots aproven i voten el projecte d'una fabricació de diamants artificials controlada per el grup. La moine proposa l'instal·lació de la fàbrica geganta Argelier dins l'Aude. La moine s'ha de cuidar de dirigir les operacions de construcció de la fàbrica. I doncs la moine reclama una compta de 1 milió per comprar el terreny i començar les obres. 6 mesos més tard, le moine envia fotografies a Johannesburg, fotografies representant la fàbrica en construcció. També envia retalls de diaris anunciant l'instal·lació propera a Argeliers d'una central elèctrica. Els dirigents de la societat De Beers són satisfets. Pensen que la moine fa creure als periodistes que es tracta d'una central hidroelèctrica i doncs que la moine no ha divulgat el verdader projecte per evitar els fraudaments a la borsa de les valors de la societat De Beers. Amb les fotografies i els retalls de premsa, els dirigents de la societat De Beers són tranquil·litzats. I els dirigents de la societat contesten puntualment a la demanda de diners fetes per la moine. La moine obté el que vol. La moine escriu als dirigents dient-li que perfecciona el seu procediment i envia 2 altres diamants artificials de la seva fabricació, cosa que entusiasma els dirigents del grup. Fins i tot un dels dirigents diu: aquestes pedres són perfectes, semblen sortir de les nostres mines. Dient això, ella lluny de pensar que era la realitat. Mentrestant, le moine obté de quan en quan diners per la construcció de la fàbrica Argeliers dins l'Aude. Els dirigents de la societat De Beers li tenen doncs confiança. Un sol home dubta, i ja de bon principi. Francis Wouts. Francis Wouts havia assistit a l'elaboració de diamants artificials a casa de la moine, però sempre pensava que darrere d'aquesta descoberta es podia amagar una estafa. I un dia Francis Wouts confessa els seus dubtes a Sir Werner. Qui de nosaltres ha vist la fàbrica d'Argelier? Ningú. Només tenim plànols i fotos. Només documents que la moine ens ha dirigit. A més, què sabem d'aquest home? Es fa passar per químic, però he constatat que li falten coneixements científics. Per què no anem a informar-nos a Argelier? Aquestes observacions fetes per Francis Wouts fan dubtar Sir Werner. I aleshores Sir Werner i Francis Wouts decideixen d'anar a França, a Argeliers. Quan arriben a Argelier, els dos homes demanen informacions als habitants. Però ningú sap que es construeix una fàbrica en el poble. Ben aviat, els dos homes van a la gendarmeria. Els inglesos ensenyen les fotografies enviades per la moine. Vient els clichés, el gendarme els hi explica. Aquesta construcció no es troba a Argelier, sinó a 20 quilòmetres d'aquí. El propietari és la municipalitat, és una central que forneix corrent per tots els pobles dels voltants. Els dos homes entenen que la moine els ha enganyat i van a París per dipositar una queixa per estafa. Els dos inglesos van a París a la Seguretat Nacional i aquí expliquen l'afer a un comissari.
El comissari els escolta i després surt una foto preguntant-li. No seria pas aquest home? El comissari els ensenya la foto d'Henri Lemoine, fill de molt bona família. El seu pare era cònsol de França a Trieste. Henri Lemoine era conegut de la policia. Havia començat ben jove la carrera d'espolsa-butxaques. I quan Lemoine havia fet la coneixença dels dirigents de la societat de Birs, acabava tot just de sortir de presó. Sir Werner no entén. Ell i els seus associats havien, per tant, anat a casa de Lemoine i assistit a un experiment. Havien observat cada gest de Lemoine. Per aclarir la situació, el comissari els hi diu: he descuidat de dir-vos una cosa. Lemoine treballava a les fires amb una certa destressa, feia d'il·lusionista. Va executar, sense que us n'adonéssiu, un torn de prestidigitació. L'enquesta va demostrar que Lemoine s'havia procurat els diamants a casa d'un intermediari. Intermediari que els rebia directament de les mines de Jeffer von Stein, controlades per la societat de Birs. Alguns dies més tard, Lemoine va ser detingut a la terrassa d'un cafè del Grand Boulevard a París. Lemoine, detingut, és inculpat d'estafes i tria un dels millors advocats. Sir Werner va demanar l'autorització d'obrir el sobre dipositat dins el Banc de Londres. L'advocat de Lemoine, referint-se en el contracte fet 2 anys abans, va recordar que ningú no podia prendre coneixença del contingut mentre Lemoine sigui en vida. L'advocat de Lemoine fins i tot va exigir que la societat de Birs, conformament en el contracte, donés un nou crèdit de 400.000 francs per continuar la seva feina a Lemoine. Mentrestant, la policia va fer una enquesta en els bancs per trobar els pagaments efectuats per el monopoli sud-africà. Lemoine havia posat els diners, gairebé 5 milions de francs actuals, al nom de la seva esposa. Però el divorci havia sigut pronunciat i, malgrat les recerques fetes per la policia, la senyora Lemoine va quedar introbable. Lemoine va ser alliberat a condició que es comprometi a seguir la seva feina, sota un control d'un administrador de la societat de Birs. Lemoine aleshores va trobar moltes objeccions en les instal·lacions i en els aparells. Res no li anava bé. Per fi, la justícia francesa va autoritzar la societat de Birs a obrir el contingut del sobre, doncs, depositat en el banc. Quan Sir Werner va obrir el sobre, va poder llegir: és molt difícil fabricar diamants. Podeu, tanmateix, provar cristal·litzant carboni que sotmetreu a la temperatura i a la pressió volgudes. Gràcies a aquest sobre, Lemoine havia doncs estafat molt diners a la societat de Birs. Malgrat els seus advocats, Lemoine va tenir el màxim, però no molta cosa, 5 anys d'empresonament. 5 anys més tard, a la seva liberació, va desaparèixer. La policia no va trobar mai més el seu rastre, i encara menys els rastres dels milions estafats a la societat de Birs. Tots els que han estudiat l'estafa feta per Lemoine pensen que Lemoine va marxar de França per anar a trobar la seva esposa dins un dels estats d'Amèrica Latina on les autoritats no són gaire curioses sobre el passat dels emigrants i la parella va poder profitar dels diners estafats a la societat de Birs. Vet aquí, enquesta. Avui amb l'afer Lemoine.